Confusió i desconeixement sobre els horaris d'accés del trànsit rodat i el temps d'estacionament a la zona del port i al barri de la Marina. Aquests, asseguren els comerciants, són alguns dels factors que els resten públic. I és que, tot i que des de novembre fins a l'abril s'hi pot accedir, els senyals de restricció hi estan instal·lats tot l'any. Can Sivan, sobretot, hauria d'estar obert tant la Marina com el port. La Marina ho obrin, el que passa és que no treuen les senyals que posen zona restringida, ni tampoc la senyal que posa 20 minuts per poder aparcar. Una situació que, asseguren, afecta la caixa dels negocis. En un any o dos havien baixat 30%, han anat caigent, pot arribar fins a un 40%. Comerciants i veïns demanen que l'autobús d'Esgorca arribi al barri en horari de matí i tarda, alternatives d'estacionament i que s'hi facin activitats per dinamitzar-lo. Pareix molt bé que estigui una cosa peatonitzada i coses s'altra, però no s'ha d'haver una alternativa, diguem, en el tema d'aparcament de cotxes. I bueno, dic a la gent i Vicent que parqui allí de veure si què hi ha. Pues podríem fer en el mercat també puestos de Nadal, de menjar. La verdad es que muchas tiendas cerradas que solo abren el verano y eso también es perjudicial. En vista la temporada que ve, demanen que s'ampliïn dels 20 minuts a l'hora el temps de càrrega i descàrrega al barri, així com que s'ampliï també l'accés al port limitat de 7 a 11 del matí i de 4 a 6 de la tarda.